I aquella nit, entre dues mantes que havien anat a cercar el remolcador i que van estendre l'indret més reculat de la caleta, contra les roques, en Dídac va tensar la boca a l'orella de la noia i murmurar: Alba, no et sembla que ja sóc un home? Ella va obrir els ulls que havia aclucat, rebutjar la manta que la cobria i xiuxiuejar al seu torn. Sí, Dídac. Va abraçar-lo al moment que ell s'incorporava i s'esmunyir sota seu, mirant-lo en la cara il·luminada per la celestia. Ell també la mirava i va dir: T'estimo, Alba. Ella li va engrapar una mà i li premé fort mentre els ulls se li enlloraven. I llavors s'alçà cap a ell perquè la penetrés. En acabar, van haver de córrer, perseguits per la marea que ja els mullava els peus.